La història de la cervesa és la història d'una beguda tan antiga com la humanitat. La cervesa s'han trobat restes de cereals fermentats datats en el Neolític, al poble de Begues. Explicaré com degustar una cervesa. Una cervesa ara no anem a beure, anem a degustar, anem a buscar pistes, la precipitem, que faci crema. La cervesa no té espuma, té crema, l'espuma la té els detergents, això és crema, és la proteïna de la malta. Què fem? Primer veiem que és un producte totalment transparent, està filtrada, una altra pista és que no té gaire carbònic, no és molt carbònica. El següent pas és irritar el producte, donar cops a l'aire, perquè les partícules volàtils de la malta i del llúpol les puguem percebre. Llavors el següent pas seria absorbir aire en la cavitat bucal impregnant les papil·les gustatives. A Madrid hi diuen fer un botxito. Al fer això, què fem? És com fer un embolcall. És matisar totes les papil·les gustatives i amb la llengua hi ha una zona que es detecta els amars, una altra el dolç, una altra l'àcid, els sabors bàsics. Gràcies a la presentació de l'Inèdit, en Ferran Adrià, i amb els sommeliers del Bulli, David Seijas, Ferran Centelles i Juli Soler, van poder, i amb els mestres cervesers d'Adam, fer una cervesa gastronòmica. Per primer cop a la història, és una cervesa que funciona d'un primer plat a un postre. I també es té que servir, se li dona el tracte d'un vi, copa tipus Riesling, tipus Riedel, se serveix en glaçonera. Tenim una altra cervesa curiosa, que seria la Malquerida, pensada ja a nivell de cervesa temàtica per la cuina latina, els ceviches, tot el tema guacamoles, productes que són picants. Amb aquesta cervesa es matitza i suavitza molt. I és una cervesa que a les dones, per un tema que no els agrada tant als amars, metabòlic, també els agrada molt. Llavors hem creat la Complot, amb 7 llúpols més, i aquí apareix l'etiqueta Les Muntanyes de Prades. És molt cremosa, té 6,6 d'alcohol, o sigui, és una cervesa potent. A nivell de maridatge, jo recomanaria alguna molt potent, una mini hamburguesa amb mostaza. Jo sempre dic que la cervesa i el vi, és el meu parer, sempre són els acompanyants. El plat és el protagonista, perquè és el que està creat, tota la gastronomia és anar a dinar, o a menjar o a sopar. Llavors, les cerveses i els vins tenen el seu lloc, passa que això és una controvèrsia, hi haurà gastronòms o sommeliers que diran que no, que el més important és el vi o la cervesa, no?